El juliol jove ja és aquí i us deixo en pantalla les diferents activitats que es faran al llarg d'aquest mes de juliol. Hi ha de tot. Teniu tota la informació tant a l'Instagram del canal com a la nova pàgina web del canal, que ara us dic el nom perquè és bastant complicat. El canal artés.wixsite.com. Però a mi m'agradaria centrar-me en les activitats que es faran aquesta setmana. Aquesta setmana les activitats comencen el dimarts 14 i aquest dimarts tens dues opcions. Si no ets de suc de pinya i tens més de 18 anys, pots baixar el bosquet de la plec i participar en el tas de cerveses. Per altra banda, que no tens 18 anys, o encara, o no t'agrada la cervesa, doncs tranquil, tranquil·la. Tens una altra opció, pots anar al parc de Can Cruselles a jugar al joc de l'home llop. Dimecres, taller de cuina. Una cosa molt interessant. Si ets com jo, que fins i tot fent una amanida se't cremen les coses, apunta-t'hi. Llavors, dijous, res. I divendres a les 6 hi ha una xerrada de la sala d'actes que s'anomena un segon, perquè no m'ho sé de memòria, Coneix les teves emocions i triomfa. I llavors a les 10 hi ha torneig de Fortnite i jo de vosaltres aniria practicant perquè si no us rebentaré. Així que dit això, teniu tota la informació, com he dit, a l'Instagram del canal. Si us plau, si us voleu apuntar qualsevol d'aquestes activitats, feu a partir de la pàgina web del canal que trobareu a la seva bio d'Instagram i que no passeu calor. Oh, mi Artés, guanyeu per nosaltres!